Hola, bona tarda a tots i benvinguts a Ràdio Cambrils. Esteu escoltant El cant de les sirenes. Jordi, bona tarda, què ens trobarem avui a la secció de cultura? Doncs avui estem d'aniversari, parlarem dels aniversaris del Terrat, Polònia i el tricicle. Bona tarda, Aleix, què ens trobarem avui a la secció d'esports? No trobarem aniversaris, però sí parlarem de boxa i de tennis. A la secció d'actualitat d'avui entrevistem un convidat molt, però que molt especial per analitzar els resultats de les eleccions a la Comunitat de Madrid i les seves conseqüències. Tot això a continuació, El cant de les sirenes. El cant de les sirenes. El programa d'actualitat per a joves de Ràdio Cambrils. Bé, doncs, bona tarda a tots. Benvinguts un dia més al Cant de les Sirenes. Avui a la secció d'actualitat. Abans de començar no diré res al Jordi i a l'Aleix perquè tenim un convidat molt especial i és que avui volíem parlar de les eleccions a la Comunitat de Madrid i hem pensat que el millor era buscar algú que estigui vivint a Madrid, que estigui treballant allí i que sigui expert, no? Potser en política i que estigui atent a l'actualitat. I jo crec que hem trobat a la persona ideal, Josep Capella, cambrilenc i corresponsal de TV3 a Madrid. Bona tarda i moltes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres. Hola, bona tarda, Andreu i companyia, i un plaer també compartir una estona amb vosaltres. M'agradaria començar, Josep, preguntant-te per la gent, no? Perquè tu deus parlar amb molts madrilenys i bé, des d'aquí, des de Catalunya, ens ha donat la impressió que aquesta victòria d'Ayuso a la Comunitat de Madrid ha pillat una mica per sorpresa. Tu t'ho esperaves, parlant amb la gent, que Ayuso guanyaria d'aquesta forma tan contundent? Home, sí. No, a veure, cal ser realista, no? I després de parlar amb gent, amb coneguts dels meus cercles d'amistats, de companys, veies que sí. Amb un espectre ideològic, molt ampli, no? Veies que hi havia gent que tu pensaves que potser ideològicament no l'enquadraves en una òrbita del PP i que parlava bé de la presidenta sortint de Madrid Isabel Díaz Ayuso i deies, carai, això fa ensumo a que aquesta dona s'ho emporta de carrer, com així va ser, és a dir, jo diria allò, bars, canyes, no només això, sinó tot obert, salvar negocis, això, jo ho he notat, en molts ambients pròxims. Sí, segurament aquesta victòria d'Ayuso té un dels seus pilars en l'augment massiu de la participació, que va arribar fins al 76%. Les esquerres s'aferraven a que pugés als barris més humils i al final ha pujat a tot arreu. T'esperaves també que pugés el percentatge de la mateixa manera tant als barris d'esquerres com als barris de dretes? Sí, participació molta, és a dir, la gent es veia que hi havia ganes, però tal com ha demostrat, el vot a les forces de dreta i d'extrema dreta doncs està molt fort, almenys a la Comunitat de Madrid. Se suposa també una mica a Ayuso no li ha passat cap factura per com ho ha fet durant la pandèmia sanitàriament, diguem, no l'ha castigat. No, mira que hi ha coses criticables, però no l'ha castigat. Els sociòlegs i els politicòlegs diuen que això no només ha passat a Madrid, sinó també a Catalunya també ha passat, en altres llocs. En altres llocs s'han fet eleccions, que la gestió de la pandèmia no castiga. Als Estats Units ha estat diferent, perquè hi havia molts factors molt diferents. I el que realment és que a mi el que em preocupa més és relativament és com ha guanyat Ayuso a tot arreu, no? És a dir, sí. No hi ha poble, no hi ha districte que no hagi guanyat. Dius, ostres, és un fenomen a estudiar i és un fenomen, pel meu punt de vista, preocupant, no? Perquè els postulats
d'Ayuso són molt radicals. Sí, com dèiem, la participació ha sigut un tret important. Repassem ràpidament els números, com van quedar, per si hi ha algú que no els té frescos. El Partit Popular va guanyar, evidentment, amb 65 escons. Això vol dir només a 3 de la majoria absoluta. Mas Madrid, segon, amb 24 escons i superant en vots el tercer, que és el Partit Socialista, amb 24 escons també. Vox amb 13 i Unides Podem últim amb 10. Ciutadans ja ni parlem perquè no va arribar al 5% necessari per entrar a l'Assemblea. M'imagino que Ayuso, evidentment, hagués preferit arribar a la majoria absoluta, que era potser el seu principal objectiu, però ara haurà de pactar amb Vox si vol governar. I la pregunta que ens fem tots és si Ayuso inclourà finalment a Rocío Monasterio dins d'aquest govern. No, jo crec que no, Vaja, no apunta per aquí, o almenys no es parla. No... Hi ha hagut com una calma després de la tempesta electoral, no? Però jo crec que Vox, malgrat que intenta remuntar, intenta treure pit després d'aquests resultats, també s'ho ha de fer mirar, i llavors jo crec que ni uns ni altres, jo crec que no... Jo crec que Ayuso el que pot tindre és no la temptació, és a dir, incorporarà, si no el govern, que pot ser que també el govern, el sotogoverno, que es diu, és en els segons nivells, molta gent de Ciutadans per acabar de rematar l'operació en cruspir-se Ciutadans, sí. Però també podria caure, o podria estar temptada d'oferir algun càrrec, jo no diria dins el govern, i no diria al nivell de Monasterio, no? A l'entorn, no? De Vox, per tenir així afablir-lo una mica, no? És a dir, de cara a aquest electorat més dur, més extrem, que fan aquesta diferència, no?, entre extrema dreta i dreta extrema, sí. Més extrem, doncs de poder anar reagrupant-lo cap a la part del PP. No hem d'oblidar que aquests vots hi eren. És a dir, l'època de José María Aznar, que va ser l'any munyidor d'agrupar en una sola força política des del centre liberal, demòcrata cristià, més radical de dretes, més conservador i més del vot aquest de l'ultradreta, doncs en aquella època va estar tot agrupat, no? I llavors l'operació podria ser aquesta, sense condicionar massa, i que això donaria potser més ales a la part esquerra, als socialistes i altres forces, de que adopti el PP postulats de l'extrema dreta. Entens? Això venen uns mesos apassionants pels que analitzen més els politicòlegs i els sociòlegs i els periodistes que ajudem a interpretar també o traslladem aquestes reflexions sobre comportaments electorals i socials, no? És per estudiar, Sí. Sí, has mencionat l'absolució pràcticament de tot l'electorat de Ciutadans per part del PP i m'agradaria preguntar-te pels taronges perquè sembla que l'estratègia aquesta que va adoptar Edmundo Val de tirar cap al centre, perquè bàsicament l'espai de la dreta havia quedat desaparegut o totalment absorbit pel PP i per Vox, i m'agradaria preguntar-te si creus que la polarització aquesta que hem viscut tan forta dins de la campanya els ha afectat directament o simplement és que no han fet una bona campanya o ja venia d'abans aquest problema? No, jo crec que ve d'abans, jo crec que ve des de les últimes generals que es van quedar sense espai, no? És a dir, l'espai, hi ha un espai moderat que vota PP, hi ha un espai moderat que vota socialista. Sí. Podria haver un espai moderat aquí a Madrid que voti una força que és com Mas Madrid, no ho diria, tot i que és una força d'esquerres, però bueno, que té un punt de moderació i de gent sensata, encapçalada a nivell espanyol per l'Iñigo Errejón i aquí a nivell més regional per la Mònica García, que és una metgessa que ha estat la revelació, diguem-ne, d'aquestes eleccions. I per tant, cada cop l'espai de Ciutadans es veu que és menys. Es va veure el Parlament de Catalunya, es va veure les generals, es va veure el Parlament de Catalunya, s'ha vist a Galícia, s'ha vist a Euskadi, i la gran incògnita és, abans
es veurà també a Andalusia si hi hagués unes eleccions i a les pròximes generals. És a dir, Ciutadans, sota el meu punt de vista analític, observador de la realitat política de molts anys, ha prestat el servei que havia de prestar al seu moment, el trencament del bipartidisme, etc. Però jo diria que en aquest moment l'espai polític de Ciutadans doncs, ja cada cop és més minso. Se li ha acabat el xollo, no? Podríem dir. El Partit Socialista és l'altre perdedor, per així dir-ho, d'aquestes eleccions i amb Gabilondo al davant, no? Aquest mal resultat que és el pitjor, si no m'equivoco, de la història a la Comunitat de Madrid. Què ha fet malament Gabilondo? No fer l'oposició durant la legislatura anterior? No sé la cara de l'oposició perquè Mónica García li va menjar la torrada, o és que ha fet una molt mala campanya, ara pactaré amb Podemos, ara no ho faré, ara no sé què dir. Què ha fet malament el Partit Socialista? És que jo diria que Gabilondo, l'home, no ha fet res malament perquè li han fet tot. Sí. És a dir, Gabilondo ha estat candidat de rebot, diguem-ne, perquè el PSOE no tenia contemplat el seu relleu. Gabilondo havia de ser ja, defensor del poble, perquè estava pactat entre el PP i el PSOE, no ho ha estat, perquè encara això va molt en retard, els pactes de la renovació institucional de diferents institucions, i llavors s'ho van trobar amb unes eleccions a sobre, van intentar canviar de candidat, però van veure que era impossible, i per la qual cosa doncs, van agafar-lo amb ell. Passa que va assumir les regnes de la campanya, per una banda a la Moncloa, per l'altra banda la seu central del Partit Socialista, al carrer Ferrat. Per tant, a Gabilondo, qui li vulgui atribuir errades i tal, potser per la seva persona, però no d'estratègia, perquè els canvis d'estratègia, els canvis de discurs, els canvis de xip, els canvis de guió, els girs sobtats, els ha fet tot a la Moncloa i al carrer Ferrat. És a dir, bàsicament els gurús, el gran gurú de Pedro Sánchez, que és el director de gabinet, l'Iván Redondo. Per tant, llavors aquí hi ha hagut una guerra de gurús entre Miguel Ángel Rodríguez amb Ayuso, amb Iván Redondo al PSOE, que diguem-ne que han fet un pols entre ells amb la Comunitat de Madrid de fons, no? I llavors el gran perdedor ha estat el Partit Socialista. Ara bé, jo també adverteixo, és a dir, el Partit Socialista no diguem si té 7 vides com els gats, no? Però que ningú el doni per mort, perquè fracassos a la Comunitat de Madrid són històrics, són cíclics, i feia 26 anys que no governava, des del Tamayazo feia 26 anys que no governava, que governa el PP. Per tant, tampoc podia esperar una altra cosa, però que ningú digui, ui, això és el preludi de la victòria de Pablo Casado amb unes generals. Jo crec que a la Moncloa han frenat, han dit, bueno, aquí aguantem 2 anys com sigui, això es remuntarà, i per tant jo veig encara vida en aquesta legislatura. Sí, segurament la pitjor notícia del mal resultat del Partit Socialista és el sorpasso de Mas Madrid, no? Que li ha passat la mà per la cara, l'ha adelantat amb vots, no en escons, però amb vots sí, i jo em preguntava si aquest, no dic ja que facin un sorpasso a nivell nacional, però aquesta millora de resultats de Mas Madrid es pot traslladar al Congrés, o és una cosa regionalista? Mas Madrid és un partit massa regionalista. Jo crec que Mas Madrid no té implantació a tot l'estat, no suficient, i per tant li costarà molt, tot i que, diguem, té quadres valuosos, té aliances amb alguns indrets de l'estat que li donen força, com a València, amb Compromís i Més País i tal, i la cosa jo no diria que suposi un perill pel PSOE, però sí que segurament el PSOE, diguem-ne, entre cometes, s'haurà de posar les piles. Sí. És a dir, no pot allò, els castellans en diuen, dormir-se en los laureles, no? Perquè, i el que també es posa les piles, i tot plegat amb la situació, és amb
Perdona, que em sembla que entrava una trucada i no era nostra. Deia que qui s'ha de posar les piles també és en aquest espai més que neix a l'entorn de Podemos, és Podemos i Més Madrid, no? És a dir, per això aquesta recomposició de l'espai a l'esquerra del PSOE també és interessant veure com evoluciona. Ara tenim eleccions en 5 setmanes a substituir Pablo Iglesias i caldrà veure aquest món com evoluciona. Jo no sé veure en aquest moment, diguem, una refusió o refusionar-se o una reconciliació entre Errejón i Podemos, sí. No ho sé veure, però qui lo sa? No d'allò, amb la nova direcció, amb Ione Belarra, que és totalment nova. No ho sé, caldrà veure, és molt interessant veure aquest espai també com es recomposa. Sobre Podemos et volia preguntar precisament perquè han quedat últims a l'Assemblea i bé, l'objectiu d'Iglesias quan va abandonar la vicepresidència, en les seves pròpies paraules, era frenar el feixisme i evidentment no ho ha aconseguit i després està el pas al costat que ha fet, no? Que no ho hem mencionat fins ara, però Pablo Iglesias es va apartar quan va veure que havia quedat com a última força a l'Assemblea i bé, la pregunta era, és més fort l'efecte Ayuso que l'efecte Iglesias? Vull dir, evidentment, però potser l'efecte Iglesias no ha tingut l'impacte final que s'havien imaginat, no? Sí, no ha tingut aquest impacte, ha salvat els mobles, que és el que ell va dir que volia fer també, que és a dir, que Podem no desaparegués de l'Assemblea de Madrid, és a dir, amb aquest topall del 5% mínim de vots, doncs ho ha aconseguit. No sabem si sense Pablo Iglesias ho haguéssim pogut aconseguir, llavors hagués sigut un catacrac molt fort per Podemos, no? I llavors, bé, jo crec que l'efecte Iglesias, diguem-ne, està ja caducat. Està caducat, és a dir, és una persona que ara que es compleixen dissabte els 15 anys del 15M va saber del 2011, perdó, els 10 anys del 15M. Sí, això està fent comptes. El 2011, doncs són els 10 anys, i ell és, diguem-ne, Podemos és el fill polític d'aquest moviment, de les acampades de la Porta del Sol, de les acampades a Plaça Catalunya i altres indrets de tot l'Estat. Doncs, diguem-ne, Podemos ha prestat el seu servei, Pablo Iglesias ha prestat el seu servei, Podemos intenta reestructurar-se amb Ione Belarra i veurem si ho aconsegueix. Per això et deia que les conseqüències de la sacsejada madrilenya seran importants i caldrà veure com alteren el mapa polític. És a dir, a 10 anys del 15M tornem-hi a veure com es recomposa la situació. Per tant, entenc que tu valores bastant bé aquest pas del costat d'Iglesias. El consideres digne des del punt de vista polític? Jo crec que l'operació contra el Pablo Iglesias ha estat molt dura. Sí. I, per tant, té capacitat de resistència, però fins a cert límit, no? I aleshores, diguem-ne que ell m'ha vist que en algun moment podia ser més un entrebanc, un problema que una solució, no? I llavors el pas al costat, la vida política a vegades és recomanable, és ben valorat. Ara s'ha tallat la cua i tot, és a dir, literalment, és a dir, s'ha cortat la coleta, que es diuen llenguatge taurí, no? Quan abandones els toros, quan et retires de torero, et talles la coleta, sí. No? Aquella cua. Doncs el Pablo també ho ha fet, el Pablo Iglesias, i ho hem dit com un símbol de que retira totalment. Jo crec que no és que no tinguis més opció, jo crec que si per consolidar el projecte, perquè continuï endavant, no tenia més opció. Per anar acabant ja amb l'entrevista, m'agradaria saber com dibuixes ara el panorama nacional i quines influències creus que pot tenir aquest resultat a la Comunitat de Madrid. Jo això et deia, tot queda tan obert que queda altre cop molt apassionant, no? Per exemple, jo he estat les últimes hores, els últims dies al Congrés dels Diputats, ara hi soc, precisament,
en aquest moment me l'agafes aquí, i ningú acaba de fer el pas definitiu de dir, bueno, ningú acaba de fer el pas de dir jo vaig per aquí, jo vaig per allà, aguantarem, no canviarem, no esgotarem la legislatura, no endurirem missatge per part del PP, vostè és un ànec coix, un pato cojo, que se li diu per quan el president ja està, diguem, caducat. Per tant, són aquestes coses que ningú encara ha fet el pas de dir això va per aquí, no? Tothom confia una mica, està una mica a l'expectativa, veure com evoluciona també molt la pandèmia, la recuperació econòmica que pot comportar l'arribada de fons europeus, la política de reformes. Per tant, els quarters generals estan tirant molt d'enquesta, estan veient molt què diu el CIS, com interpretem això, com interpretem allò, quines passes cal fer. És a dir, si t'hi fixes, no hi ha hagut allò un pronunciament de dir això, farem això, va per aquí. No? Són tot com uns mig anuncis, mitges paraules, mitja estratègia, és a dir, no està consolidat del tot. No tot a l'espera una mica de veure com evoluciona una mica també Catalunya, a veure com va, com evoluciona Ciutadans i veure Andalusia si hi hagués algun gest, i sobretot molt pandèmia, vacunació, com una sortida ràpida de la pandèmia en tema vacunació donaria més tranquil·litat també al govern, l'arribada de fons europeus, el Partit Popular, veure com resitua el missatge, i la sala, la Moncloa, que evidentment està encantat del resultat de Madrid, no? Doncs moltes gràcies, Josep Capella, per haver-nos apropat aquesta visió des de Madrid del que han sigut aquestes eleccions i les conseqüències que poden tenir. Si hem de tornar a buscar notícies des de la capital, tornarem a intentar coincidir amb tu i des d'aquí, des del Cant de les Sirenes. I bé, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, ja sabeu on en teniu i encantat de col·laborar al Pla de les Sirenes. Moltes gràcies i adeu, Josep Capella. Adeu. Bueno, jo començaria doncs, amb la meva típica frase d'introducció, però Déu-n'hi-do, no? L'entrevista amb el Josep Capella, crec que... Ha estat molt i molt bé, hem après moltíssim, jo he pres apunts i tot, i estem contentíssims de comptar amb un cambrilenc tan il·lustre com el Josep Capella, que ens apropi aquesta visió de Madrid i de la política nacional, al final. Ens ha donat una masterclass, no? Totalment. Del que és estar atent a l'actualitat. Bé, Aleix, si vols, tot teu. Continuem amb la secció d'esports. Doncs en aquest cas parlem del programa 16, un número que comparteix amb estrelles del calibre de Pau Gasol, Denis Cherisev, i el meu ídol personal, com no oblidar-lo, el mític i creador de l'estima de Gravesinya, Thomas Gravesen. Jo, Gravesen és un d'aquells que si et creues pel carrer et canvies de vorera, diria. Jo crec que no tinc temps de canviar perquè m'ha fet un infart al veure'l venir per la meva vorera. Llavors ja no, difícilment podré tenir temps de canviar de vorera. Jo m'agradaria veure algun cop un mig del camp amb Gravesen, Arturo Vidal i Nainggolan. Jo crec que veus aquí mig del camp i no travesses, és que no passes de la línia de mig del camp. Crec que l'únic lloc on es poden trobar és a la presó del Calamito, però jo ho veig viable en aquells camps d'entrenament. Ídol, per cert, fun fact... Companys de taula a la presó, no? Fun fact, Thomas Gravesen és jugador de pòquer professional i ha guanyat unes quantitats ingestes de diners a base de jugar a pòquer i a cartes. Bé, més enllà d'aquest gran ídol, que més tard doncs, parlarem i diria que no desentonaria en el segon tema, hem de passar doncs, en el primer tema d'esports, i és que un dels esdeveniments més destacats del tenis a Espanya, el Mutua Open Madrid, doncs, ha tingut doncs, els seus grans partits en finalitzar amb la final el 9 de maig. El torneig amb Merlanom, un Masters 1000 que ha tenir la final femenina doncs, el dissabte 8, en el que la bielorussa Arina Sabalenka ha donat la campanada i ha guanyat a la millor tenista del moment, l'australiana Ashleigh Barty. Va ser un duel d'altíssim nivell on la campiona va guanyar per la via ràpida, tot i així, emportant-se doncs, els 3 sets necessaris per guanyar 6-0, 3-6 i 6-4.
Bé, com van les becaines? No ha variat massa, no?, la vostra visió sobre el tennis? Jo tinc un sofà aquí darrere al magatzem de Ràdio Cambrils, on quan a les lleis que parla de tennis me'n vaig a fer una becaina i quan acabe torno. Home, no és el mateix que el ciclisme, el tennis, tampoc. No me'l pots posar al mateix nivell. Bé, bueno, jo sí, Home, el tennis és més fulgurant, no? Que es diu pam, pim, pum, un punt, saps? No és com el ciclisme que van allí xinutxano i no té emoció fins al final. Però no és tan estàtic el ciclisme, Andreu. Jo no sé quin dels dos és pitjor. Jo no et sabria dir. Estàtic des del punt de vista que el miris, perquè la pilota no està mai quieta, per exemple. Bueno, però el que és la càmera, el pla sempre és el mateix. El problema del tennis és això, que juguen un set i després 20 minuts d'espera que dius, bueno, moment de fer la becaina, però bé, el que sí que us puc assegurar és que aquesta victòria suposa un canvi dintre del panorama de la classificació de rànquing de millors jugadors de tennis, on Sabalenka s'apropa a les millors jugadores. I el que estava reflexionant també una mica és amb aquest Masters 1000 de Madrid, doncs amb la tradició que hi ha aquí amb el tennis, els grans tenistes que hi ha, no creieu que seria el moment o seria necessari fer un pas més? Jo crec que el tennis és un dels esports que té més espai aquí a Espanya. No vull dir, al Telenotícies es parla normalment de Nadal, de Carla Suárez, que ara malauradament ha estat un temps retirada per la seva malaltia, però jo crec que no és com altres esports, per exemple el bàdminton. La Carolina Marín guanya tots els anys el campionat del món i no es parla pràcticament d'ella, i en canvi el tenis sí que s'hi parla. Exacte, em referia més a un tema d'organització i de competicions, de dir, ostres, un Masters 1000 sí que és una posició molt important, però només n'hi ha una, és la de Madrid, i es queda una mica... No, Masters 1000 són les diferents competicions que es fan per tot el món. Llavors, el de Madrid és un Masters 1000 més. Sí, és però no és un dels 5 grans slams. Ah, sí, no. Aquesta és la meva pregunta. Vale, sí. Tu voldries un gran slam a Espanya. Exacte. Val, però jo crec que això no depèn de que es faci un gran slam, sinó que és una qüestió històrica. Vamos, no soc un especialista en tennis, però diria que grans slams hi ha els que hi ha i no es poden haver més. A mi no em miris, que tampoc en tinc menys idea que vosaltres, o sigui, a mi tot m'està bé. Ja ens agradaria tenir un gran slam a Espanya. Si això és el que volies que et digués, sí, del que volia també preguntar, i segurament coneixeu més, és doncs, l'entrada de figures externes, entre cometes, com Piqué o el mateix Broncano, que s'apropien així una mica del tennis. Què us sembla l'entrada de... Jo crec que són dos tios que estan forrats, tant l'un com l'altre, i aquí vivim en un país en què si ets ric i a part ets simpàtic, pots fer el que vulguis. Sí. O sigui, el que vulguis, i això és un exemple claríssim. Com que es compra una casa, no? Totalment. Vull dir, si a ells els agrada l'esport i aquesta inversió la fan per millorar l'esport, perquè jo crec que el Piqué quan compra la Copa Davis o se posa a organitzar la Copa Davis ho fa amb la intenció de millorar l'esport, jo crec que això sempre és positiu. Per tant, endavant. M'ha agradat el comentari que ha fet el Jordi i us plantejo la pregunta. Creieu que el tennis és un esport de rics? No, hi ha esports que són més de rics. Per exemple, com es diu? El golf, per exemple, la Fórmula 1, perquè mira Nikita Mazepin, Nikita Mazepin està allí per la pasta que té son pare i ja està. Però al tenis, què necessites? Una raqueta i ja està. No has ni de tenir una pista de tenis a casa. Pots anar a entrenar on sigui. Si has de ser de Fórmula 1, has de pagar un pastizal per inscriure't a cada torneig, que al final... Jo penso que cap esport és de rics, o sigui, jo penso que serà de rics allò que... I el polo. Que l'envolti. És que és això, Andreu, jo crec que és més el que envolta l'esport que no pas l'esport com a tal, no? Ara bé, jo odio a qualsevol d'aquestes persones que es passen l'estiu en un complex d'aquestos rotllo casa de campo, jugant a tenis tot el dia, o a pàdel, que de fet el pàdel no és un esport, jo considero que el pàdel no és un esport i és una cosa de rics. I és una cosa de rics, això sí. El pàdel sí que és una cosa de rics. De fet, s'està fent molt popular ara, el pàdel. Excessivament, i em fa molta ràbia això. Sí, és increïble. Ara ja estem a la llista negra dels jugadors de pàdel també. Tothom que juga a pàdel em fa ràbia. És una cosa que penso que... no sé. Mira, al Gerard no li ha fet gràcia el teu comentari. Ja veig que no. Bé, si no ens veieu d'aquí 2 setmanes ja sabeu per què és, però jo crec que... No has sortit vius de l'estudi. Jo crec que sí que el component aquest social i econòmic crec que és un dels factors que més s'ha notat sempre del tenis. Només cal veure que quan guanyen se'n van a la piscina i es tiren a la piscina directament, que jo no ho he entès mai. Es recull pilotes també bastant... O sigui, és una tradició del màster. Són petites coses que em diuen, ostres, és que la gent que està allà al final és molt adinerada i bastant exclusiva i no sé, jo tampoc no he conegut mai un jugador de tenis, diguem,
Del pueblo. Exacte. Un odinoi. No n'hi ha cap. No n'hi ha, i això és el que em fa a vegades preguntar-me fins a quin punt és un esport de rics o no. Bé, al final, perdona, al final potser no és que siguis ric, sinó que entres i et fas ric, i al final, i quan el coneixes, quan ja es fa conegut, ja és ric. Vull dir, no són pobres precisament els esportistes d'èlit. Exacte, jo penso que sí. I a tenis pot jugar tothom. O sigui, penso que no és un esport de rics, o sigui, amb l'argument que deia l'Andreu, tu tens una raqueta, la pots trobar als xinos per 5 euros i pots jugar a tenis. Pots anar a jugar, sí. Evidentment, no seràs Rafa Nadal, però jugar pots jugar. Ara, no tothom pot practicar la Fórmula 1. Exacte. Perquè no tothom té un cotxe. Bueno, de practicar-la la pots practicar ara. Amb el teu Toyota. La baixada d'andròmines. Sí, i després, si la practiques amb el teu Toyota, els Mossos d'Esquadra ja vindran a buscar després a la porta de casa, però bueno, ja ens entenem. Bé, doncs ara passarem del joc més celestial, diguem, refinat al més pur de violència, de trencament, i és que durant el cap de setmana passat doncs, va tenir un combat molt esperat pels aficionats. És que el mexicà Saúl Santos Álvarez Barragán, també conegut com a Canelo, doncs ha referendat la seva condició com a millor boxejador del moment en pes mig. Jo, Aleix, no en tinc ni la més remota idea de boxa. Jo l'únic que recordo és l'Smackdown que feien a Neox el dissabte al matí entre John Cena i el Rey Mysterio. És el màxim que jo he arribat mai a tenir de concepció de la boxa. No has sentit a parlar mai de Canelo? Ni puta idea. Floyd Mayweather? Un Canelo és el que em menjo el dia de Sant Esteve. No... Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Ni idea, o sigui, és que no. Jo, a mi quan me treus de l'Smackdown, que jo mirava quan tenia 7 anys a Neox, a esquenes de mons pares, perquè era una cosa molt violenta, quan tenia 7 anys, jo més enllà d'això no en tinc ni idea de boxa. Res, zero. A mi no m'agrada especialment la boxa perquè és un esport com deia el Jordi, violent, no? Vull dir, fotre's d'hòsties amb algú no és algo que m'agradi veure, en plan, 2 persones fotent-se d'hòsties, però després poses a mirar en perspectiva i en altres esports com les arts marcials mixtes aquestes, que es lluiten en una jaula, no? Que són molt més sanguinàries, fins i tot que la boxa. Perquè, sí, jo també, és que sempre he tingut aquest etern debat, perquè els esports sí que pot haver-hi contacte i pot haver-hi mal, però la meva pregunta és, pot ser considerat un esport algo que està basat en danyar el contrari o en colpejar o fer violència física? Bé, és que és el que et deia ara. Al final la boxa dels esports de lluita és segurament un dels més nobles, no? Perquè hi ha unes regles, hi ha unes normes i no es poden fer, però després els veus els boxejadors i estan una mica tots tocats de l'ala, no? Mira Mike Tyson, que el pobre té 50 anys i té el cap més rebentat, pobre senyor. Sí, un tatuatge al crani bastant... Sí. Un altre que si em creués pel carrer m'ha canviat de la vorera. Exacte. Bé, doncs el combat va ser un combat llarg, el Canelo va jugar contra Sanders, en el que el 8è assalt doncs, li va fumar un cop sota de l'ull que el va deixar, o sigui, que li va forçar la retirada, i de fet s'està parlant inclús si no pot tornar a competir mai més aquell home del cop que li va donar al crani, imagineu-vos. És que és això, perdona que t'interrompi una altra vegada, és que la boxa és tan perillosa que no poden fer molts combats, perquè al final te rebentes el cap per dins. Si t'has de fotre hòsties durant 10 anys, és que acabes malament. Exacte, i una de les coses que més m'ha cridat l'atenció és que el combat es va dur a terme al AT&T de Dallas, on tot i encara que hi hagi la pandèmia, doncs van assistir-hi 73.000 persones de les 80.000 màximes. Allí maten el Covid a hòsties, si fa falta, o sigui... Els Estats Units, evidentment, tenen altres prioritats, com, no sé, beure cervesa, menjar frankfurts... I veure cranis trencar-se. Exacte. I veure 2 tios fotent-se d'hòsties, però la pandèmia no és una... Si trenques un crani, què és el Covid al costat d'un crani trencat? Clar, què és? Clar. No res. Nosaltres debatent i preocupant-nos per veure si podíem entrar 4.000 persones en un estadi als Estats Units. Hold my beer i... Mai millor dit, no? Sí. Perquè estan allí tots els americanos amb la cervesa. A veure... Cap dona? Què no, jo crec que no pot entrar cap dona. Està prohibit, jo penso. Potser, Bueno, I si no ets un senyor que tens com a mínim 40 anys i ets de Texas, tampoc et deixen entrar. Jo crec que la bogeria americana no entén de sexes, tampoc, però... Has de portar un rifle, si jo crec que si els americans tenen una mentalitat de què més donen els milers de morts del Covid si puc veure a una persona morint a mans d'una altra dins d'un quadrilàter. Exacte. O sigui, és que deu ser mega emocionant ser americà, Vivir al límite sempre... Ai. Però has de ser votant del Partit Republicà, del Partit Demòcrata no poden anar a aquests Bueno, no et pensis, Només poden fer barbacoes al jardí de casa seva
i celebrar el 4 de juliol. Exacte. I fer-se Esperant que vinguin els avions amb la bandera dels Estats Units. i fer-se amics d'una família afroamericana per dir que són no són racistes, o sigui... Jo crec que els demòcrates són més de béisbol o alguna cosa així, i els republicans més de futbol americà, boxa, coses així més bèsties, saps? Allí no són esports de rics i pobres, Els sinó demòcrates de bàsquet. Sí. Sí. De fet, Donald Trump, crec que va en un combat de boxe. O sigui, ha anat bastant... No, lucha libre. Sí, ha anat a... És bastant donat. Fa pinta d'anar com de boxe des dels 5 anys, o sigui... Sí. realment. O sigui, tu amb no sé quants anys miraves l'SmackDown, jo crec que Donald Trump el van parir, el van ficar al llit i ja estava veient SmackDown des de que va néixer. Totalment. Em recorda molt Donald Trump, ara no ve compte, però el nen gras de Charlie la fàbrica de xocolata. Sí, És sí. aquell esperit de persona. Augustus Gloop. Exacte, és aquell esperit de persona, però bé, amb aquesta profundíssima reflexió a l'alçada de la boxa, doncs acabem fins aquí la secció d'esports i comencem la de cultura. Benvinguts i benvingudes una setmana més a la secció preferida de Rodolfo Chiquilicuatri. Ara sabeu per què ho diem això, la secció de cultura del cant de les sirenes. Avui estem de celebració i és que celebrarem els aniversaris de 3 de les factories, jo diria, d'entreteniment més grans del nostre país, com són el Terrat, Polònia i el Tricicle, que no és poca cosa, Jo crec que no se m'ocorre res més d'aquest nivell com a factoria cultural. Els Pets potser seria la quarta. Bueno, no és exactament una factoria cultural, els Pets. La Santa Trinitat però són. que han traspassat ja el que és la... Stay Homes sí que és una factoria. No contestarem amb això. Comencem parlant d'aquests 30 anys que celebra el Terrat. Viatjarem fins al Reus d'inicis dels 90. S'aplaudeix. Governava Ballesteros ja, i Aleix en aquella època, segurament. Ballesteros? Ballesteros és el Tarragona, no? Sí. No, com es diu el de Reus? El que ara mateix... El de Reus del PSOE. Ara mateix és el president del centre de lectura, al qual vaig assistir a un acte fa poc i el vaig sentir parlar, però que no saps qui és, Aleix, no dissimulis. No recordo el nom d'aquest home, però ha estat durant molts anys. El senyor aquest del PSC que ha estafat tant a Reus, segur que ja m'anava quan un jove, Andreu Buenafuente, presentava un programa a Ràdio Reus, que és l'actual cadena SER de Reus, que es deia El Terrat. Allò va funcionar tant que Buenafuente i alguns llunàtics més, com Fermí Fernández o Oriol Grau, van voler fer la cosa més gran i així va néixer la productora El Terrat, que és productora ja... han produït totes les sèries d'humor i programes d'humor d'aquest país. Gairebé el nivell de Stay Home. I per aquest motiu us vull ficar el difícil repte de que m'aneu dient entre els dos sèries i programes que hagi produït El Terrat i perdrà aquell que sigui incapaç de rebatre a l'altre amb una altra sèrie i programa. Per tant, això s'acaba quan no tingueu més idees. D'acord, et cedeixo l'honor de començar, Aleix. Vale, comencem amb Salvados, no? Que és el més típic i tòpic actual. I el típic i tòpic actual a TV3 és Polònia. Ostres. Doncs, Andreu, t'he de dir que Polònia no és produïda pel Terrat. Ja no, però va començar a ser produïda. No, produeix minoria absoluta, Andreu. Bé, però... Donem l'oportunitat de seguir participant, perquè si no, això s'acaba ara. D'acord, doncs, Leitmotiv. Plats Bruts, la mitiquíssima sèrie... El Friends català. La Resistència també? Sí. Sí? Lo Cartanyà també era una altra de les... Totalment. Gran sèrie. Nadie sabe nada, el programa de ràdio. Exacte. També està pel Terrat. Què més tenen? Ostres, ara ja em començava ja algun programa... És que clar, tots els programes de Buenafuente són iguals, o sigui que no sé fins a quin punt. Doncs us podria dir un que us sobtarà, que és el Fax. Sí, és veritat. El Fax està produït pel Terrat. Preguntes freqüents està produït pel Terrat. I el Vinagre també? El de TV3? Podria ser, ho hauríem de veure això. En tot cas, el primer programa que va produir el Terrat va ser el Late Night sense títol a TV3, presentat per Andreu Buenafuente, i a partir de llavors ha sigut una carrera meteòrica que enguany arriba al seu 30è aniversari. Per celebrar-ho, Filmin ha estrenat una conversa entre Andreu Buenafuente i el productor Frankie de Leonardis, que és un productor del Terrat que mai havia ensenyat la seva cara i és amic íntim de Buenafuente i amb qui han volgut tenir una conversa íntima i profunda sobre aquests 30 anys, perquè han sigut anys bons i també n'hi ha hagut de no tan bons. Anem a repassar la cronologia. L'any 89 comença el programa El Terrat a Ràdio Reus. Al 95 s'estrena el primer programa de TV3 sense títol. Al 99 estrenen Plats Bruts, la seva primera sèrie.
El 2001 fan el salt al teatre amb Paz Padilla, que és... Hòstia, La nostra escriptora de capçalera. Exacte, totalment. la nostra escriptora preferida. El 2003 fan el salt a la televisió espanyola amb Homo Zapping, un programa, una barreja entre l'APM i imitacions, una cosa molt estranya. El 2005 Buenafuente deixa TV3 i se'n va a Madrid, perquè bueno, sembla ser que a TV3 doncs, ja el format Buenafuente no funcionava. Ell ha presentat nous projectes a TV3, però no ha tornat a TV3 des de l'any 2005, que Buenafuente Què no vol dir fa... que ha presentat i no ha tornat? Vol dir que TV3 no l'ha volgut? Exacte, TV3 ha rebutjat alguns projectes a Andreu Buenafuente. Per què creieu que ha passat això? Creieu que la visió que es té actualment de TV3 Buenafuente no hi encaixa dins de l'espai TV3i? Clar, sens dubte fa tota la pinta, perquè amb tot el respecte, amb els programes infumables que hi ha hagut a TV3 durant aquests anys que no ha estat Buenafuente, ja et dic jo que tenien espai i temps a sobres d'això. Una altra cosa ja és l'esbiaix polític i les ideologies i el pensament de Buenafuente potser no coincideixi massa amb la cadena. Jo crec que Buenafuente devia marxar pels diners, no? Perquè a Madrid es deu pagar molt millor que aquí, i quan va voler tornar el jaleo del procés ja estava massa dins de TV3, i bé, Buenafuente no és precisament un defensor de la independència de Catalunya i per tant no crec ni que estigui ben vist per la seva part ni per part de TV3 que Buenafuente tingui un programa a Televisió de Catalunya. Doncs sí, tot i així Buenafuente li van seguir anant bé les coses, almenys fins a mitjans de la dècada del 2010. El 2008 va estrenar Salvados, que és un programa que va començar sent el Terrat, però ara que ja vola sol, ja és de la productora que ha muntat Évole, que de fet Évole va començar sent el Follonero, a un dels programes de Buenafuente, i mireu com ha acabat sent un dels periodistes més seriosos, entre cometes, del país, com van les coses. Bueno, el panorama no li posa molt complicat. Exacte. La paraula que aquí és compromès. També, sí. El 2011 es van fotre l'hòstia. Van estrenar un programa a Antena 3 que es deia Buenas noches y Buenafuente. Que original el nom. Després del sense títol. Sense títol, i després aquest nom, la veritat és que s'ho curren. Que, bueno, portava 10 anys fent el programa que es deia Buenafuente, a la Sexta. O sigui, tampoc No és el seu punt fort, ficar títols als programes. No. Bueno, aquest programa es va anul·lar al cap de 2 mesos perquè no funcionava. O sigui, el millor que van fer en aquest programa va ser imitar a Alaska i Mario Vaquerizo. O sigui, Ostres. va ser la seva cumbre en aquest programa, amb això us ho he dit tot. Es va arruïnar Buenafuente, o sigui, va tocar a fondo i va haver de posar a Mero al 50% de la plantilla. El tio no... Bueno, va fer un programa a la Sexta que tampoc va funcionar i l'any 2015 va haver de ficar com a aval bancari totes les seves propietats immobiliàries, inclosa la casa on ell vivia en algun poblet del Maresme. Doncs menys mal que li ha sortit bé, no? Perquè si no... Els rics catalans, bueno, any 2015 Buenafuente està arruïnat amb totes les seves propietats avalades al banc i Telefònica el truca i li diu vols fer un programa amb aquest nou canal que engegarem que és Movistar Plus? I ell va dir que sí, es va estrenar Leitmotiv i s'ha convertit, jo penso, que en el millor programa late night dels que ha fet Buenafuente en la seva història. Sí. I crec que la clau de l'èxit de Leitmotiv és que ha tornat a l'essència del late night com a programa d'entrevistes i de show d'humor intel·ligent, penso. D'aquell seu humor, no? És un programa molt a l'americana, no? Abans que estàvem parlant dels americans. Totalment. A més, el plató també, és que l'altre dia el vaig estar veient de casualitat, a més, el plató del Leitmotiv és molt a l'americana, aquest fons així com urbà, no? De ciutat, la banda, ell assegut a una taula, el convidat al sofà, coses d'aquest estil és molt americana. Però de fet, Buenafuente no ho rebutja mai, que la seva influència principal són aquests lates americans de les grans corporacions americanes i ell mateix diu que el seu error va ser voler innovar en aquest format. Segurament va voler innovar perquè la va practicar molts anys a TV3 i després a la Sexta i es va cascar el format de late clàssic i quan va voler experimentar se la va fotre i ara he vist com tornant als orígens és com li funcionen les coses. Tot i així, Leitmotiv va funcionar però no va funcionar tant com per tornar-se a fer ric i l'any 2019 van vendre el Terrat a Mediapro de Jaume Roures per un preu d'entre 20 i 30 milions d'euros és el que va pagar Mediapro per comprar el Terrat i ara el Terrat doncs, és una filial de Mediapro i el que ho toca tot és Jaume Roures per variar. T'anava a dir que el Leitmotiv és un programa que ha tingut com el seu punt àlgid en aquests anys fins que ha aparegut la Resistència, que jo crec que li ha arrebatat aquest públic més jove, potser. Però penso, Andreu, que ha arribat un punt en què cada programa té molt clar el seu públic. El seu nínxol.
Sí, Sí. I estic d'acord, però segurament molta gent de la que ara veu la resistència només, abans veien tots el leitmotiv i clar, potser aquesta competència ha fet que es separin en dos branques. Bueno, pensa que un s'emet a les 11 i l'altre a les 12. Sí, poden ser compatibles. Exacte, també. exacte. O sigui, la resistència neix per ser el late night. Llavors, bueno, tot i així, amb tot aquest aniversari del Terrat, a part del documental que ja està disponible a Filmin, amb diferents capítols en aquesta conversa entre Buenafuente i de Leonardis, la productora també ha volgut fer una obra de teatre, l'èxit de la temporada, amb grans noms de la factoria com Sílvia Abril, Oriol Grau, Fermí Fernández o David Fernández. Ara són a Madrid, a la Latina, van passar pel Coliseum a Barcelona i esperem que aviat surtin de gira per gaudir d'aquesta obra. Una obra que parteix de que aquests actors mítics del Terrat, de tots els seus temps, han de representar Romeo i Julieta i han de preparar la representació. I això és el que l'espectador veu a escena. Jo no sé si amb aquest argument i amb la plantilla que us he estat recitant aniríeu a veure aquesta obra Made in Terrat. A mi m'atrau més els actors i tal, que bé, ja ho sabem, que és els millors en lo seu, no segurament, en la comèdia, i bé, l'argument tampoc em sembla res especial, no? Però qui l'executa és molt important i jo crec que en aquest cas és molt atractiu el repertori, vull dir, la gent que hi va. Clar, exacte, Andreu, el fet de que la gent estigui tan lligada i li agradi i tingui tan interioritzada els actors que l'interpreten, que diu molt també de la gran feina que ha fet el Terrat en aquest aspecte, ja que ha aconseguit posar molta gent dintre de l'imaginari col·lectiu, diguem, i crec que en part també és un dels grans èxits del Terrat, tenir interioritzades figures com Sílvia Abril o com Fermí Fernández. Jo crec que el Terrat al final ha creat un univers i molts icones pop, no? Perquè Sílvia Abril la coneix tothom, Berto Romero, Andreu Buenafuente, tots aquests són la comèdia espanyola, no? Avui en dia, i tots han sortit d'aquí del Terrat. Doncs de la comèdia espanyola saltem a la catalana, seguim parlant de tele, i és que des del 2006 tots els dijous TV3 obren un espai a la sàtira política amb Polònia. No cal que us expliquem què és el Polònia ni ficar-lo en context perquè tots ho sabem, però jo me pregunto com ha durat 15 anys un programa que se n'enriu de tots els polítics i el que no són polítics del nostre país. Com s'ha mantingut 15 anys en antena i sembla que va per llarg la cosa? Doncs perquè la sàtira política a Catalunya té una gran tradició. Estem parlant de que al segle passat ja hi havia multitud de revistes que se'n reien dels polítics i del rei i de tota la classe política, i jo crec que hem après a conviure aquí a Catalunya amb això. A Espanya no tant, pel que es veu, perquè mai s'ha vist segurament un programa com el Polònia, però a Catalunya estem bastant acostumats. Exacte, i la clau també està en que se'n riuen absolutament de tothom. El problema seria que se'n riguessin d'uns i no d'altres. Sí. I la gràcia de que se'n riguin de tothom, òbviament amb els seus més i amb els seus menys, però la idea està molt clara i qualsevol persona amb qualsevol tipus d'ideologia té cabuda dintre del Polònia, jo crec. Doncs el 2006 van fer el primer programa, el 2007 va assistir el primer president de la Generalitat, Pasqual Maragall, el de veritat, em sembla espectacular aquest. Va assistir al rodatge del programa, i des de llavors també han visitat el Polònia Montilla i Mas. Puigdemont ho va fer només amb un especial i sense enfrontar-se a l'actor que l'imitava, que Conovella en aquest cas, i Quim Torra ja no hi va anar, al Polònia. El 2016 van celebrar els 10 anys amb un acte del qual va sortir una foto amb Puigdemont, Arrimadas, Junqueras i Albiol abraçant-se i rient en una foto. Una cosa que a dia d'avui seria impossible, primer perquè Junqueras està a la presó i Puigdemont està exiliat, i després perquè el procés ha fet mal en aquesta bona relació entre polítics que el Polònia fomentava. Jo no sé si penseu que ara, després de tots aquests anys de procés independentista, els polítics ja no tenen tantes ganes d'anar a fer el pallasso al Polònia com feien abans. Home, no és fer el pallasso o no fer el pallasso, és que jo crec que estan tots en una situació molt compromesa i la comèdia que es fa és molt més esmolada que la que es feia abans, no? Vull dir, ara amb el procés tu fas un acudit dient que el Junqueras està a la presó i que se'n riuen d'ell, i el Junqueras no crec que li fes molta gràcia, no? I més encara anar-hi. Per tant, jo crec que la radicalització que ha portat a la política al procés ha fet que els polítics ja no tinguin tantes ganes d'anar-hi. I tot i així, jo crec que el Polònia és un dels grans elements per sanar ferides una mica, per intentar de trobar en aquest origen de que al final doncs, sortien tots abraçats, perquè al final doncs, es deixaven de política i al final no deixaven de ser persones, i crec que pot ser una gran eina pels propers anys ja no només de la política sinó de la societat catalana.
Doncs, per commemorar aquests 15 anys han tret el llibre blanc del Polònia, un llibre amb anècdotes, fotografies, secrets i dedicatòries de polítics com Pablo Iglesias, Jordi Cuixart o Carlos Carrizosa. Ja veieu aquí un popurrí molt ampli. I acabem parlant d'un aniversari feliç i trist a la vegada, i és que una de les companyies de teatre més internacionals de casa nostra, el Tricicle, han celebrat el 40è aniversari amb una exposició que recull el millor de la seva carrera i que posa punt i final també a aquesta carrera que van acabar fa un any amb l'espectacle Hits. No sé si sou fans del Tricicle, si recordeu algun dels gags o algun dels espectacles d'aquesta companyia del nostre país. He d'admetre, potser mons pares em maten, però jo no he vist mai res del Tricicle, o sigui, sí que segueixo i tot, però no he vist mai cap espectacle sencer, la veritat. Jo igual, em sap una mica de greu perquè sí que tinc consciència de l'importants que han sigut per la cultura de Catalunya, però no he consumit mai cap dels seus espectacles i potser és un tema generacional o bé, no sé exactament per què, però jo tampoc he sigut molt fan del Tricicle. Doncs si voleu saber qui eren el Tricicle i què és el que van fer, podeu passar-vos pel Palau Robert de Barcelona, que acull Tricicle Click, gest, humor i llenguatge, una mostra on podreu descobrir els secrets de cada una de les seves obres, veure atrezzo i material i vestuari original de les obres, gravar-vos un càsting per la companyia i fins i tot descobrir quantes rialles han provocat amb aquests 40 anys. Quin número diríeu que és el de rialles provocades pel Tricicle en 40 anys d'humor als escenaris? A mi em sembla fascinant perquè això significa que hi ha hagut algú durant els 40 anys comptant la gent que reia, saps? I me fa gràcia aquesta feina. M'imagino que ho hauran fet després en gravacions i tal, no? Perquè el primer espectacle no hi havia algú comptant. Jo, Andreu, vull que em diguis un número de quantes rialles ha provocat el Tricicle en 40 anys. 40 anys, fica-li 1.000 cada any, doncs 40.000, perdó. Jo és que em pensava que la pregunta era metafòrica, però acabo de veure que és real i m'acabo de ratllar. No ho sé, 40.000 va, tant... Doncs jo us diré que el càlcul que s'ha fet, no el Tricicle, sinó hi ha un estudi d'una universitat que ha fet un càlcul d'espectacles d'humor, la gent riu un cop cada 8 segons en un espectacle d'humor. Això multiplicat pels 4.231.656 espectadors que han assistit a veure el Tricicle en aquests 40 anys dona un total de 17,7 bilions de riures provocats en 40 anys. Guanyats pels somriures, que hi ha més poètic que això. Jo penso que ningú supera això, o sigui, Polònia i Buenafuente, espavileu perquè home, els hi queden uns quants anys per aprovar-se. No arribeu. Doncs bé, l'exposició aquesta, com hem dit, es pot veure al Palau Robert de Barcelona fins al 3 d'octubre i jo l'únic que puc dir és que tant de bo poder-hi anar, o almenys que la treguin de gira per Catalunya, que vingui cap aquí al Camp de Tarragona per poder conèixer més a fons aquesta història del Tricicle que es va acabar ja als escenaris però que quede en la memòria i als arxius de TV3 a la carta per si voleu veure algun espectacle, estan tots allí penjats. Jo crec que ja se'ns està acabant el temps d'un programa que ha sigut superintens avui. Sí, hem començat amb l'entrevista aquesta al Josep Capella, que jo crec que ha quedat molt interessant i bé, com diu el Jordi, ens hem quedat sense temps. Moltes gràcies per haver-nos escoltat un dia més. Abans de marxar podem agrair a Ràdio Cambrils, que ens ha donat l'espai i l'oportunitat de fer el que més ens agrada. Moltes gràcies també al Gerard, que avui ha estat allà a la cabina controlant-ho tot, la trucada inclosa, que això és una cosa nova avui, no sabíem com sortiria. I bé, moltes gràcies a vosaltres també per haver estat un dia més aquí amb mi. Recordeu que podeu recuperar aquesta magnífica entrevista al Josep Capella i tots els programes de la temporada a la pàgina web de Ràdio Cambrils, YouTube, Spotify i iVox. I que ens podeu seguir a les xarxes, a Twitter, @elcancines i a Instagram, @elcantdelescines, sobretot ara que s'acosta ja molt aviat al final de la temporada i prometem liar-la moltíssim amb aquests últims programes que ens queden. Doncs sí, estigueu atents a xarxes per aquest final apassionant de temporada i nosaltres tornarem d'aquí 2 setmanes a Ràdio Cambrils perquè un cop has escoltat el Cant de les Sirenes no pots deixar de fer-ho. Adeu!